incomplir la llei d'acollida de refugiats, la llei internacional d'acollida de refugiats. Se'ls acusa o se'ls assenyala com a, diguem, una possible amenaça, quan en realitat el que s'hauria de fer és reconèixer, i no es fa, reconèixer que provenen dels seus països d'origen. Hi ha un clima de violència i de terror infinitament més greu que el que hagi pogut passar a Brussel·les o a París. També aquests atemptats, igualment, estan servint d'excusa tant per retallar els drets civils de tothom com per justificar intervencions militars, que l'única cosa que provocaran serà més odi, més misèria, més terror, més morts i més violència. Evidentment que aquest no és el camí, sinó més aviat és part del problema. I com que parlàvem també de que les accions islamòfobes han crescut, això es posa el company, ens explicarà molt bé, a Gran Bretanya i França s'ha multiplicat per 3, a Alemanya la situació encara és pitjor i fins i tot en països com, altres països com Hongria, República Txeca, etc. Aquí a l'estat espanyol i a Catalunya no hi ha dades sistemàtiques del nombre d'accions islamòfobes, però sí que hi ha episodis, això el company ens explicarà més bé, per tant ho deixo estar. I l'extrema dreta aquí al nostre país també està intentant aprofitar aquesta situació i aquest clima islamòfob. Plataforma per Catalunya, que va quedar molt afablida després dels fracassos electorals i també per crisis internes que han tingut fortes, ara està intentant, diguem, enfortir-se, refer-se, a base de coaligar-se amb dos altres grups feixistes, com són Espanya 2000 i Partido por la Libertad, que és aquell que té aquells vincles amb manos límpies. Evidentment que també voldran treure rèdits electorals. Per tant, davant de tota aquesta situació, on ha fet el feixisme i el racisme des de principis de l'any passat, de 2015, també, a part de les tasques que esmentàvem abans, també intenta posar molt d'èmfasi en intentar evitar aquest avenç de la islamofòbia i en protegir, diguem, la cohesió social, la convivència i els drets civils per a tothom. Gràcies. Bon dia i gràcies a la Fundació Alternativa per convidar-nos a estar en una taula tan diversa i al mateix temps, malgrat la diversitat, en qüestions tan comuns a discutir. Jo estic en una organització o moviment no sé exactament què és, bastant nou i bastant recent, i és Barri Refugi. Barri Refugi és, en aquest moment, la coordinació de diferents col·lectius que actuen a exactament 10 barris o 10 districtes de Barcelona. I amb un objectiu comú, que és portar un treball de mobilització i de sensibilització entorn a el que s'ha anomenat la crisi dels refugiats. Nosaltres ens hem centrat a posar sobre la taula la necessitat de que es produeixi un compliment estricte del dret d'asil, que és el problema fonamental que està plantejat en aquesta anomenada crisi de refugiats. De fet, la nostra existència es deu tant a una necessitat d'emprendre aquesta mobilització com a una certa frustració, i això ho voldria explicar. El mes de setembre del 2015, l'alcaldessa de Barcelona va fer una crida molt valenta i molt clara defensant la necessitat de que Barcelona es constituís en una ciutat refugi, una ciutat refugi. Es va fer un acte a les cotxeres de Sants, massiu, en el qual Barcelona es postulava com un lloc d'acollida per totes aquelles persones que en aquests moments ja estaven pressionant a les portes d'Europa per demanar asil. Això va estar complementat per una crida de molts alcaldes de l'estat espanyol, concretament dels alcaldes de les ciutats del canvi, el que s'anomenava les ciutats del canvi, i fins i tot l'alcaldessa de París, Anne Hidalgo, es va afegir en aquesta crida,
que volia fer de les ciutats d'Europa, de les ciutats progressistes, de les ciutats demòcrates, llocs d'acollida pels refugiats. La nostra frustració és que aquesta crida es va quedar això, una crida. I no tant perquè no hi hagués voluntat per part de l'administració, les autoritats de Barcelona, de portar això a terme, sinó senzillament hi havia un problema fonamental. L'estat espanyol és qui té la potestat d'autoritzar l'entrada de refugiats a l'estat i l'estat espanyol senzillament ha obstaculitzat i s'ha negat a que hi hagués aquesta entrada. S'ha de dir també que l'estat espanyol tenia el compromís d'acollir 17.000 persones, sobre un total de 2 milions de refugiats procedents de la guerra de Síria, més els altres, i ni tan sols aquestes 17.000 persones han pogut complir el seu desig de ser acollits aquí. És a dir, hi ha una situació de bloqueig. Hi ha una situació de bloqueig polític, és essencialment polític, que impedeix que es realitzi o es porti a efecte una de les qüestions fonamentals, que és això, el compliment del dret d'asil. Hi ha una legislació internacional, que diu, i que a més l'estat espanyol ha signat, és a dir, està absolutament signat i validat per l'estat, que diu que tota persona que estigui en situació de persecució o que estigui fugint del seu país per causes de la guerra té el dret a ser reconegut com refugiat polític i té el dret a ser protegit, a ser acollit i a adscriure's als beneficis socials que les societats d'acollida donen als seus ciutadans. Tot això és el que en aquests moments s'està incomplint i s'està negant a milions de persones. Milions de persones. A Turquia, en aquests moments, hi ha aproximadament 1,5 milió de refugiats, bàsicament els que procedeixen del conflicte de la guerra de Síria. I després hi ha els camps del Líban, en els quals s'afegeixen centenars de milers de persones més que provenen d'aquests conflictes. Aquesta és la gent que nosaltres veiem a la televisió, és a dir, una part d'aquesta gent. O sigui, aquesta gent que procedeix dels camps, que fuig d'una guerra, que passa per situacions inimaginables per qualsevol de nosaltres i arriba a Europa, aquesta és la gent que nosaltres veiem a la televisió i que sobretot la veiem amb la forma d'hacinament en camps en els quals les condicions són tremendes. No estic parlant dels camps de Turquia, estic parlant dels llocs de confinament en aquests moments a Europa i que estan regularment atonyinats per les forces de l'ordre, per Frontex especialment, que és la policia europea de fronteres. Bé, la nostra frustració ve del fet de que tot això s'està produint, tot això s'està produint davant de les nostres, de la nostra mirada, les nostres representants, les autoritats municipals han dit que hi ha infraestructures, que hi ha mitjans, estem disposats a que aquesta gent vingui, o una part d'aquesta gent vingui, però en canvi això no es produeix. I no només no es produeix, sinó que la Unió Europea, el 18 de març, va signar un tractat amb Turquia, amb el govern turc. I aquest tractat donava una altra volta de cargol en aquesta situació. Fins aquest moment, fins al 18 de març, a tota aquesta gent arribava, d'alguna manera entrava. Va haver un moment que a Grècia, que és un país que sabem en quina situació està, hi havia exactament unes 200.000 persones circulant i uns quants milers estacionats en camps d'acollida en aquests moments. En aquests moments hi havia ONGs, hi havia voluntaris. Els governs no feien gran cosa, però en canvi hi havia una gran solidaritat, aquí també, de gent que anava allà, muntava camps, donava menjar, donava aixopluc, donava assistència sanitària,
Això va ser exactament fins al 18 de març. Per allò el 18 de març, els governs de la Unió Europea, signa amb Turquia un tractat. I aquest tractat té dos cames. Una, a partir del 20 de març, cap dels refugiats que arribi a Grècia podrà entrar, serà enviat a Turquia, que es considera un estat segur. I això després en podem parlar. I, aleshores, d'un en un es veuran les sol·licituds de la gent que vulgui entrar. Al mateix temps es diu, no farem deportacions massives. Per què? Perquè la legislació europea impedeix fer deportacions col·lectives. Però el que sí farem són deportacions d'un en un. I a partir del 20 de març es comença a buidar el país, Grècia, es comença a buidar de gent que fins a aquest moment havia aconseguit arribar i havia aconseguit obrir una esperança d'estància i de fugir d'Europa. Bé, estem en una situació d'empantanament total. Els governs europeus expliquen, o amb una certa satisfacció, que el flux d'immigrants, de gent que es grava a Grècia, s'ha reduït dràsticament, i és veritat. És a dir, hi va haver moments en què arribaven per desenes de mils. En aquests moments són alguns centenars, molt pocs, els que arriben perquè efectivament la policia europea està impedint que tota aquesta gent arribi. Aquesta gent no passa a Turquia, però ja s'estan unint altres vies. En aquests moments, una gran part d'aquest flux s'està ja projectant sobre Itàlia. És a dir, és imparable. Això és imparable. És a dir, i per què és imparable? Perquè, en primer lloc, hi ha una situació internacional crítica que genera tot aquest tipus de situacions, però és que en el cas concret de Síria tenim una guerra. Tenim una guerra que ja dura aproximadament 5 anys, que està provocant destrosses, que està massacrant a milers de persones. I mentre aquestes situacions no es resolguin, efectivament aquest flux de gent continuarà. Evidentment, a tot això hem de sumar el que se'n diu la immigració econòmica, que sobretot l'estem patint, l'estem veient a la frontera sud. Però la crisi de la guerra a l'Orient Mig està generant una situació en la qual tots aquests problemes adquireixen una dimensió tremenda. I, al mateix temps, Europa està paralitzada. I de retruc, les nostres administracions, els nostres governs locals, estan lligats amb nosaltres. I aquí passo a la segona part de per què ens podem a nosaltres. Aquesta frustració davant d'aquesta situació, molta gent, activistes, veïns de diferents barris, ens va portar a pensar que s'havia de recuperar l'esperit que d'alguna manera havia molts de nosaltres, som de Barcelona en Comú, no tothom, que s'havia de recuperar l'esperit que havia generat aquesta mobilització ciutadana, que va portar a l'Ada Colau i altres ajuntaments al govern. I que no era més que recuperar l'esperit de la mobilització des de baix. Hi ha un problema i és que es necessita reconstruir tot el que és la xarxa civil de base, la mobilització, perquè evidentment des de les institucions no n'hi ha prou. Les institucions poden fer molta feina, però les institucions estan lastrades per una sèrie de limitacions i aquesta mobilització ciutadana és més important que mai. Sense això és impossible. I aquest és l'origen d'aquest moviment que en diem de la revolució. Què fa aquest moviment? Aquest moviment té una primera tasca, que és la de sensibilització. Aquí hem parlat de sensibilització, sembla que tot això és comú. I aquesta sensibilització vol dir
atacar alguns problemes que nosaltres hem detectat. No es pot dir que en aquests moments en aquest país hi hagi un gran moviment islamòfob, si no, doncs ja em corregirà el company. No? No detectem moviments com estan produint altres països, un front nacional, un Pegida a nivell europeu que ataquen els musulmans com a origen de tots els mals, però el que sí hem detectat és que hi ha una certa passivitat davant d'aquest problema. Nosaltres ens vam trobar que vam sortir al carrer just el dia dels atemptats de París. Nosaltres vam muntar parades, més que res estava planificat, no havíem previst els atemptats. És a dir, ens tocava sortir al carrer per difondre els nostres fulletons, cridar les mobilitzacions, etc. Aquell dia ens vam trobar que hi havia molta gent que es rebutjava. Que senzillament ens aproximessin. Què vol dir això? Vol dir que, encara que no hi hagi una clara situació de homofòbia o de rebuig racista, xenòfob, hi ha prejudicis que estan en la societat, i en pors, hi ha molts factors que és necessari atacar i combatre en aquesta crisi. Per exemple, els companys que estan en la coordinació de Nou Barris ens expliquen les grans dificultats que tenen també per introduir aquesta problemàtica en una zona només Nou Barris. Què els diu la gent? Els diu: tenim més necessitat nosaltres que tota aquesta gent que està demanant entre Europa. I al mateix temps hi ha, això és una realitat, és a dir, estem en zones, el cas de Nou Barris, on la taxa d'atur és altíssima, on hi ha grans necessitats, i per molta gent el tema de respondre a aquesta crisi de refugiats és una qüestió absolutament secundària. No? És a dir, a partir d'aquí surten tota una sèrie de coses. Per exemple, nosaltres ens hem trobat amb la gent que ens diu que tots aquests refugiats sirians són gent de classe mitja. Amb això m'agradaria matitzar alguna de les coses que ha dit abans el company Felipe. I efectivament, molts són de classe mitja. El fet que siguin de classe mitja no vol dir que no estiguin fugint d'una guerra. I el fet que siguin de classe mitja no vol dir que no tinguin dret a aquest asil. I el fet que siguin de classe mitja, molts d'ells, no tots, no vol dir que per molta gent continuïn sent moros de negre, com nosaltres això ho hem sentit. Per tant, hi ha una necessitat de portar un treball de sensibilització abordant tots els aspectes que aquesta crisi dels refugiats està posant sobre la taula. Aquesta crisi dels refugiats ens està confrontant als nostres propis dimonis, ens està confrontant a les nostres carències i ens està confrontant a les nostres febleses. El segon aspecte que nosaltres desenvolupem és el de la mobilització. El de la mobilització al carrer. Però que volem que sigui no una mobilització dels activistes de sempre, sinó que sigui una mobilització de tota la ciutadania que és conscient de que s'ha de respondre a aquesta situació. I, per tant, d'una banda, hem participat de forma molt activa mobilitzacions que s'han produït a Barcelona. Des del mes de febrer n'hi ha hagut 3, n'hi va haver-hi una el 27 de febrer, n'hi va haver-hi una altra el 19 de març, i n'hi va haver-hi una el dissabte de la setmana passada. Si això ho analitzeu, veureu que aquestes manifestacions agrupen a uns pocs milers de persones. És important, molt important. I nosaltres en som partícips, treballem colze a colze amb els companys d'Estoma de Morto. De fet, formem part d'Estoma de Morto també. De fet, alguns col·lectius d'Estoma de Morto formen part de la coordinadora de barris refugis, com és el cas de Sant Andreu o com és el cas de Sants. Però nosaltres diem no n'hi ha prou en fer grans aconteixements en els quals es congreguen uns quants milers de persones,
sinó que és molt necessari fer aquest treball a ras de terra, de picar pedra, als barris, i especialment aquells on la problemàtica és menys, són menys receptius, per aconseguir un gran moviment ciutadà que pugui fer front a el que en aquests moments és un dels grans problemes, no només humans, sinó polítics d'Europa. Jo per anar acabant, sembla que estaria bé parlar d'aquestes coses, més a fons, m'agradaria parlar d'algunes coses que han anat sorgint també amb les converses amb la gent, no? Les converses amb la gent del carrer, amb la gent normal. Haig de dir que en molts barris la recepció de les nostres propostes, en general del moviment que en aquests moments estem lluitant a favor dels refugiats, és positiva. O sigui, no vull donar una visió negativa ni apocalíptica, al contrari, és a dir, una gran part de la gent, la majoria de la gent estaria disposada en aquests moments a que hi hagués una acollida real, això és així, però sí que hi ha coses que surten. No? Hi ha molta gent que fins i tot estan molt disposada a fer aquests actes de solidaritat i de fraternitat humana respecte als refugiats, ens diuen, però potser és cert que entre els refugiats hi poden entrar terroristes. Això ens ho diuen. Hi ha gent, tothom. Aquesta por hi és, i fins a quin punt obrir les fronteres implicaria també obrir l'entrada a la gent que vol posar bombes o vol ametrallar a les discoteques. Clar, nosaltres ens esforcem per explicar una cosa molt simple, és a dir, els que van ametrallar eren ciutadans francesos o belgues. És a dir, no es necessiten els refugiats perquè a Europa hi hagi un terrorisme feixista, dit islàmic, però que és absolutament feixisme, pur i dur, i ja està. Ens plantegen coses que estan relacionades amb el que us deia abans, amb aquesta percepció de que els que venen són privilegiats. No? I per exemple ens diuen, ostres, però és que en les fotos, això veiem que tenen mòbils, no? I no se les conté. Clar, no veuen que una de les coses més importants que hi ha és tenir un mòbil, perquè molts d'ells, molts d'aquests refugiats, més que les refugiades, necessiten un mòbil justament